Madrid, vente con Celí, vente pa' Madrid. Vente pa' Madrid, vente con Celí, vente pa' Madrid. Oye, díselo. L'excomponent de Ketama, Antonio Carmona, és un dels convidats especials de l'espectacle Quincy Jones and the Global Gumbo All Stars, que es presenta el dimecres 20 de juliol al Festival de Peralada i del qual se n'ha ofert un tastet damunt mateix de l'escenari i sota l'atenta mirada de Quincy Jones. També hi participaran la jove pianista americana de 9 anys, Emily Beer, que estrenarà una peça titulada Peralada, i la cantant, trompetista i saxofonista catalana Andrea Motis. És l'única actuació a l'estat de Quincy Jones amb aquest projecte on també hi participen, entre d'altres, la cantant Esperanza Spalding o el pianista Alfredo Rodríguez. Al llarg de la presentació ha demostrat molt bon humor i s'ha expressat en les primeres paraules que ha après en català. ¿Ha aprendido algo en catalán, por ejemplo, estos días? No, no lo sé. Have you learned any Catalan words before? Catalan? Yeah. Buena tarda. Well, buena tarda. I'm Dick Quincy Jones. And, y podemos asegurar que ha comido, podemos asegurar que ha comido comida catalana. Which I am saying that you eat Catalan food also. Absolutely. And drink Catalan wines. Great. Oh, yes, a red rosé. I vinos catalanes, vinos en concreto de Peralada. El de Peralada serà un recital en tots els colors musicals amb artistes d'arreu del món. Quincy Jones, de 78 anys i amb més d'una vintena de premis Grammy, té en el seu currículum produccions per autèntics números 1 de la música, des de Ray Charles o Frank Sinatra fins a l'històric thriller de Michael Jackson. Love, laugh, live and give. And that's why I live my life.